aquesta taula rodona sobre públics i bones pràctiques aquí a la UPF, amb quatre gestors de perfils temàtics, que molts de vosaltres ja els coneixereu, però us els presento. Tenim a la Laura La Cruz, responsable de comunicació del programa Alumni, tenim a l'Eric Ramos, coordinador de comunicació, bueno, és un tema més llarg, però no el tinc al cap, eh? Jo, bé, coordinador de comunicació de la UGA de comunicació, precisament, l'Egoitz Gago del Business Shuttle i la Merche García, que quasi que al final ha arribat, que teníem, no sabíem si venia o no, que és la gestora del perfil de Twitter de la UGA de Ciències Polítiques. Vale? Moltíssimes gràcies per venir i per acceptar la invitació per participar en aquesta taula rodona. Podeu obrir els micros quan vulgueu parlar. Llavors, per fer aquesta taula rodona, que igualment els que esteu aquí després podreu preguntar, o des dels que esteu a casa podeu enviar les vostres preguntes al 648-037-196. Sembla un locutor de ràdio, però repetim el número, 648-037-196. Vale? Perquè és el que he dit al principi, el que volem aquí és compartir experiències, volem aprendre dels altres i en el fons el que volem és millorar la feina que fem a les xarxes socials. D'acord? Llavors, aquesta, primer de tot, els demanaré que es presentin una mica ells el que fan, i després ja anirem a les preguntes, que hem fet com tres àmbits de preguntes sobre el tema que és els públics i les bones pràctiques aquí a la casa. Llavors, qui vulgui que comenci, si voleu per ordre, Eric, comences tu. Vale, doncs començo jo. Soc l'Eric Ramos, el coordinador d'àmbit de professorat i comunicació i projecció. Això que deies que era molt llarg, de la UGA de comunicació, vale? I em fa gràcia això mateix, no? El títol tan llarg del que parlava abans, no? Del perfil temàtic de les persones que estem, que portem moltes més coses a part de les xarxes i se'ns fa molt difícil això. No? I bueno, estic a l'UGA de comunicació des de fa ja doncs, 3 anys, ja havia portat abans també a Humanitats, etc. I bueno, això. Molt bé, Laura. Jo sóc la Laura La Cruz, vaig començar el programa Alumni fa 4 anys. El programa Alumni és el que està dirigit als que ja estan graduats, als que ja no estan a la universitat, un públic una mica també més difícil de potser a vegades impactar, no? I res, vaig començar allà fa 4 anys i jo sí que jo vaig estudiar periodisme, després vaig estudiar màrqueting digital i sí que realment, vull dir, tinc coneixements en tot el tema de xarxes socials i de fet quan vaig començar el programa Alumni únicament portàvem xarxes socials perquè creiem que havíem de començar a intentar construir aquesta relació doncs, amb els alumnes potser més propera perquè ja no estan a la universitat i les xarxes socials doncs, era un lloc on trobar aquesta gent i res, doncs ara portem 4 anys i així construint una mica a poc la relació amb els alumnes. Bé, jo soc la Merche, estic a la UGA de Ciències Polítiques i Socials. Estic, no faig només xarxes socials, sinó que, com deia l'Eric, estic a l'àrea de docència, amb gestions de màster principalment, i gestiono la xarxa de Twitter del departament des del novembre del 2018. Jo vaig entrar a la Pompeu al maig del 18, o sigui, soc relativament nova per la casa. Però sí que vaig ser estudiant de la Pompeu fa ja molts anys. Jo soc l'Egoitz Gago, bueno, m'encarrego de la comunicació de la unitat d'innovació UPF Business Shuttle, que és una unitat que es dedica a fomentar la transferència de coneixement de la universitat i també l'emprenedoria a la casa. Tenim diferents comptes en aquests dos àmbits. Que més, bueno, jo vaig estudiar periodisme aquí a la casa també i estic a la unitat des de fa 2 anys i mig, una cosa així. I bueno, ara sí. Més coses. Molt bé, doncs ara que estem, ja ens coneixem tots i que molts ja ens coneixíem d'abans. Jo el format serà, jo aniré llançant preguntes i qui li ressoni més o tingui ganes doncs que vagi responent i a partir d'aquí anem construint, anem teixint, no? Que dèiem abans, un diàleg. Comencem amb el primer àmbit que hem pensat, que és el tema d'estratègia i planificació, que ja ho hem dit, s'ha dit diverses vegades en aquesta jornada de la seva importància. No? Començaríem amb la pregunta, com trobeu que és d'important la presència del vostre servei unitat a les xarxes socials? Hi heu de ser? Qui s'anima? No és fàcil, començo jo. Aquesta pregunta me la faig jo crec que cada dia. O sigui, cada cop que hem de publicar alguna cosa o cada cop que hem de reviure o de
compartir a Instagram o el que sigui, no? Sempre m'ho penso molt, dic, ho estem fent bé? Per quin és el sentit d'aquesta, de per què hi som ara mateix en aquesta xarxa social, no? O sigui, i al final acabo responent la pregunta, dic, bueno, perquè hem d'arribar a on no podem arribar des del perfil institucional, no? Però m'ho pregunto molt i jo crec que és positiu fer aquesta pregunta sempre, de dir, allò que estem publicant, per què? Per què ho publiquem nosaltres i no un altre perfil, no? I a vegades em sento fins i tot una mica a borde, no? Perquè penso, m'estan etiquetant i potser no repiulo, potser no d'això, a Instagram sobretot, dir, perquè tampoc vull fer spam, no? Però sempre hem de parar a pensar dient, jo com a mínim intento parar i pensar, és realment la comunicació que vull fer? És el sentit d'aquest compte? I això m'ho plantejo molt per això, pensant en a qui anem destinats, no? I per tant, jo crec que és positiu que tinguem els perfils temàtics per això, per arribar a on no podem arribar des d'altres perfils, però també hem de buscar el què els pot diferenciar. Que això, sobretot quan parlàvem de públics subjectius, no? Jo crec que potser parlarem més endavant d'això, però depèn de la xarxa, tenim un públic més de PDI o de recerca, o d'investigadors, i a Instagram, per exemple, ens estem adonant que no podem penjar el mateix contingut que pengem en Twitter. És un... Allà el que volen és que interactuar. O sigui, et trobes amb estudiants que t'escriuen per demanar-te interacció, no? I dius, parem a pensar, no? I potser hem de replantejar aquestes preguntes que abans parlava la Lorena, no? De què ens de fer. Crec que val la pena que no només la fem quan fem la xarxa, sinó que les hem d'anar repetint molt. O sigui, no sé si és resposta, però bueno. Sí, bueno, és el que dèiem, no? Que és un, sí. Al final és com tancar un cercle i anar repetint, i no és una cosa que ho fas una vegada o quan comences, sinó que és una cosa que has de fer de manera regular per poder detectar, canviar i millorar, no? Al final, i més el que dèiem al principi de Manel, d'aquest paisatge canviant que és el món de les xarxes socials, que el que avui funciona, ja me'n recordo quan vaig començar a gestionar els perfils d'aquí de la casa, no més de dos hashtags a Twitter, perquè, bueno, si no, no sé què. Després va haver una època que era viva el hashtag. Ara ja no cal. Vull dir, hem d'estar també una mica a no acostumar-nos una mica a el que ja fem, sinó sempre estar una mica oberts a això. Va, qui més vol? Algú s'anima? Vinga, jo, per una mica, perquè sí que és veritat que els perfils temàtics, crec, no? que és molt difícil arribar a públics molt concrets. I nosaltres, en canvi, des d'alumni, al final, vull dir, el públic el tenim molt clar, perquè, vull dir, doncs són tots els graduats, el que passa que, clar, dintre que una mica això de trobar a qui enfoquem les publicacions, doncs per això, perquè a Twitter et troba gent, doncs, potser més diversa, però a Instagram et troba gent més jove, i per tant d'això tampoc podem fer les mateixes publicacions potser a Twitter que a Instagram, i no ens serveixen pel mateix les xarxes, perquè potser Twitter, una de les coses que creiem, bueno, per nosaltres és important, la resposta és sí, és important tenir xarxes per això, per connectar amb gent que realment ja no està a la universitat, i després pues, perquè Twitter ens serveix com a repositori de tot el que es fa a la universitat, en plan amplificar coses que es fan aquí i després coses pròpies d'alumni, i perquè vegin que realment un cop es graduen segueixen tenint una vinculació amb la universitat, i per nosaltres és molt important això, que ells sentin que acaben però que després els acompanyem, i per això i és una manera molt efectiva d'estar en contacte amb ells, perquè això ja no estan aquí, i és interessant poder mantenir aquest vincle, detectar alumni, detectar què és de la seva vida, i després pues, traslladar-ho a altres formats comunicatius i que no siguin únicament xarxes. Bueno, jo volia afegir que potser és el canal com més directe i ràpid, no? Hi ha una interacció molt ràpida entre pregunta-resposta o el que vols comunicar, sobretot coses urgents, no? O canvis en activitats i coses així. I llavors, aquesta seria la primera, i després doncs, dona també molta visibilitat a les activitats del departament, no només a la docència, que ja se sap que fem docència, sinó tota la resta de coses, activitats, investigació, publicacions, etc, que també tenim. Llavors ens posiciona, penso, en aquest sentit. Mm-hmm. Sí, bueno, i més el que deia, no? El long, a la xerrada, no? És que ui, la web, ui, el mail, ui, això és com antic, vull dir, és que no ens fa mandra, no ho mirem. Clar, això que ens ha de posar més encara, que encara és més important, no? La presència dels perfils temàtics, dels institucionals, i de com articulem aquesta comunicació, que d'alguna manera nosaltres sempre pensem, no? Primer web, després xarxes, no? És aquest el format que potser això haurà de reequilibrar-se d'alguna manera per arribar a aquests
públics, els més joves, sobretot. Sí, de fet, al final, el que t'ajuden aquests perfils és a fer una comunitat més tancada, que no és aquella tan gran que pot tenir com pot ser la del compte institucional. En el nostre cas, a la unitat, hi som perquè volíem visibilitat de les activitats de la universitat en tot allò que té a veure amb transferència de coneixement i emprenedoria. Clar, això vol dir promocionar també l'oferta, diguéssim, tecnològica de la universitat, i una part important de la nostra feina aquí també és la sensibilització, diguéssim. La transferència potser és un àmbit que no és prou conegut en el nostre entorn. Encara és un àmbit que falta treballar-lo més, diguéssim, que falta aprofundir-hi més. I hi ha una part important de la feina que fem que és ensenyar coses que estan funcionant en aquest àmbit perquè els propis investigadors vegin que es poden fer coses interessants més enllà de la pròpia recerca, que és portar la recerca una mica més enllà, cap al mercat, cap a la societat. I per això per nosaltres és important. Ara també vull dir una cosa que potser és una mica impopular, és una mica impopular d'opinion, però que és que les xarxes són molt útils i tenen un sentit molt, molt evident, que ja l'hem esmentat aquí, però també a vegades potser tendim a sobrevalorar-les en un cert sentit. I vull dir amb això que a vegades jo m'he trobat amb gent que, i potser jo també ho he pensat algunes vegades, que tu per tenir un perfil en una xarxa, diguéssim, la interacció i la popularitat t'arribarà per si mateixa i tindràs molt d'èxit i tot serà molt fàcil. I realment no és així. Tothom que porta un perfil en una xarxa sap que has de picar molta pedra, has de planificar molt, has de treballar molt per arribar a tenir una certa comunitat. I tot això crec que està bé dir-ho perquè a vegades potser no és tan evident, i potser la part més evident és aquesta de es veu que hi ets i la gent es pensa que tot serà com un camí de color de rosa i no és així, no? Sí, bé, bueno, això ho diem molt a les formacions, no? Que és el tema de que és, sobretot, constància, regularitat i picar pedra. Però tu, és que és picar pedra, no apareixen. Jo, quantes vegades m'han arribat peticions, no, fem una conferència, volem un tuit, un perfil de Twitter, però per què? Que estarà 2 setmanes actiu i després, vull dir, és també la reflexió aquesta prèvia de el que deia la Lorena de les 5 preguntes, no? Què vull fer jo a les xarxes? A qui i per què? Llavors, quan tens aquesta estratègia, no? Que això ho diem també la formació, no? Té l'estratègia, desgrana aquesta estratègia, que és una frase en uns 3 objectius. Llavors, això ja t'enfoca a poder crear tot el que vindrà després i també valorar si tens els recursos i el temps per dedicar-ho, no? Que és que això amb els perfils temàtics passa, no? Sí, s'han de pensar coses i això és el que dius, no? Sobretot constància. Doncs, si us sembla, passem a una pregunta que m'agrada, que ara, veient després de la conversa amb el Long, té com més, agafa com més importància, no? És que com articuleu la comunicació a les xarxes socials en relació a la resta, no? Amb l'offline, amb la web, amb els cartells, amb el canal d'UPF, amb el de les teles, etc. Perquè ara, els estudiants, hòstia, no hi són. No, si no estàs a xarxes, no hi ets, no? I com volen ells, és a dir, com ells esperen la comunicació, no? Com l'articuleu? Pregunta aquesta també, us heu quedat... No, perquè no és molt fàcil, perquè com feu, no, el procés? Quan publiqueu coses, primer és la web, després les xarxes, feu coses només per xarxes... M'atreveixo, va, a intentar contestar alguna cosa, d'acord? Dues coses. Primer, mira, l'altre dia, per exemple, vam fer una petita enquesta per Instagram per conèixer una mica el feedback de la comunicació, no? I una de les preguntes era, conèixer la cita prèvia per demanar hora a la secretaria tal? Ningú la coneixia. I estàvem superorgullosos de que guai que fem cita prèvia per Google Meet, per presencial, no sé què. Ningú tenia ni idea. Amb aquesta pregunta ja vam conegut que hi és, no? Però no vam articular que potser doncs, calia informar i de quina manera informaven, no? Una altra pregunta que també, perquè volíem conèixer, també una, i pensava, m'estic ficant en camisa d'anunciadores, però coneixeu els avisos de Campus Global, no? O sigui, voleu que aquesta comunicació? Tampoc. Era... o no el conec, o el conec però s'utilitza poc, el conec però és poc útil, és a dir, i després era com vols que ens comuniquem, no? Era xarxes
i per què no hi ha presència per WhatsApp, no? És a dir, bàsicament, o sigui, volien o WhatsApp o Telegram com a segona opció, però volien, no? És a dir, t'estan demanant una comunicació més, penso, més directa, no? A mi em sorprèn, no? Perquè a Instagram s'atreveixen molt s'atreveixen, que està superbé, que és el que volem, eh? Interactuar, demanar-te, ajuda'm amb això, ajuda'm a fer difusió d'aquesta manera, és a dir, veiem que cal, no? Que ens hem de comunicar i també hem d'implicar, en el meu cas, per exemple, que estic a una UGA, cal implicar les xarxes en tot el que fem, és a dir, i costa molt perquè fa molta por, és a dir, és com que fa molta por dirigir-te a l'estudiant a través de xarxes, perquè la interacció és com, ai, com, ostres, si l'escric per Twitter potser després ho publicarà, però és que també publicarà un correu, no? O jo me'n recordo ara que hem començat a fer els directes a Instagram, no? Quan ho vaig plantejar de fer, doncs, la idea és intentar obrir-ho més, no?, als estudiants i anar-nos de lo formal a una mica més informal, no? I me'n recordo que una de les coses va ser, no, però és que el directe d'Instagram és directe. I vas pensar, bueno, però també ho és a Zoom. Vull dir, també ho és a... Jo crec que això, que cal una mica... No sé si m'agrada la pregunta, però... Que cal intentar integrar-ho més en el dia a dia, jo crec. I potser sí que no hem de tenir por a comunicar-nos amb els estudiants, al igual que fem un cau, a comunicar-nos a través de les xarxes si t'ho demanen. Que està bé després poder-ho redirigir al canal formal, però potser tampoc és tan necessari. Potser tots podem estar més implicats en respondre a través de les xarxes la pregunta que és el que t'està demanant. Vull dir, com puc fer aquest tràmit? Doncs potser no estaria tampoc tan malament comunicar-nos a través d'aquesta xarxa. Clar, és una mica, no? És la seva manera de comunicació que potser no encaixa amb el que nosaltres preveiem com a universitat, els canals que estan predefinits, que han funcionat durant molts anys. Eh? No és que no funcioni, sinó que, bueno, que hi ha certs estudiants que no hi entren, no ho veuen. Coses que deia el Long, de coses que havia detectat a l'Instagram, no era del tot, perquè hi ha coses que sí que ho fem, passa que no ho han vist, o potser... I una cosa que sí que és veritat, anecdòtic no, però nosaltres al setembre del 2019 vam obrir els missatges privats a Instagram i a Twitter, en plan, ens fem més permeables, ens obrim més a la comunitat. Clar, després va venir la pandèmia i, sobretot, Instagram es va convertir una mica en el pie digital, se'ns van multiplicar, pues, de, pues, que sé, 10 consultes setmanals, pues, per 15. O sigui, jo, el març-abril va ser una part de la jornada era interactuar amb gent que tenia preguntes. Llavors això és, al final... I evidentment ho hem deixat obert, eh? I anem responent. Ara, per exemple, aquesta setmana, per exemple, la preinscripció, el trending topic han sigut si hi ha llistes d'espera i que jo tinc aquesta nota i jo què he de fer. Però és així, és el seu canal natural, és on parlen amb els amics, on lliguen, on estan, és el bar, que us ho deia la Lorena, és el bar on estan, pues, i hem de ser, no? Llavors, també, des del cantó institucional, suposo que també és aquest salt de fe que hem de fer, no? I, ei, però ens llancem, no? I a veure què passa. Pues què passarà, pues que ho farem bé i ja està. Algú més vol animar-se? En aquest sentit que dius, el que passa és que els que fem xarxes de vegades estem una mica sols a dintre dels nostres departaments. Som els que tenim allà l'abanderador Twitter i ni els professors ni la resta de l'equip hi pensen gaire, perquè no hi estan. No? Llavors, clar, això que dius de fer de pie des de la xarxa, doncs, clar, no sé si també és la manera, no? No, evidentment és un debat obert i que aquí estem sí, aquí sí, per escoltar-vos. No, és això, no? Que, sí. Clar, sí, però és un tema ja més cultural general, no nostre només, no? És a nivell institucional. Vale. Una aportació més a això. Sí, sí. Sí, de fet, quan tu... El primer... Que ens, o sigui, quan tens una sobrecàrrega de feina, és a dir, el primer que et diran redueix... Esas xarxes. Sí, és la part més oblidada dins d'alguns serveis. Vull dir, és un afegit, és un més a més. I potser no se n'adonen, si no ens adonem tots, vull dir, de la importància que té de cara a fidelitzar, a fer-nos més excel·lents, no? Potser, per així dir-ho. Sí, és una mica el sentiment d'enfortir el sentiment de pertinença a la institució al final i el servei públic estem fent, al final, no? Sí, a veure, això és un debat que, a més, és cert que, però és que la comunicació moltes vegades tradicionalment ha sigut una mica així l'última cosa, no?, que s'ha de tenir en compte. I, bueno, això és un esforç que tots hem d'apretar una mica, no?, i insistir i fer un esforç pedagògic, jo diria,
a canviar aquesta visió del que és la comunicació i la importància que cada cop tenen més, no? Sí que és cert, per exemple, bueno, temes de transferència amb innovació i de recerca, no? A les UGAs i tal, que també és veritat que cada cop més la recerca s'està posant més en plan, el tema de divulgació científica està agafant més importància, no? Jo crec que no suposo que estareu d'acord amb aquesta visió. Doncs si voleu anem al següent àmbit d'aquesta taula rodona, que seria els públics. Vale? Una pregunta potser molt fàcil, però que potser no ho és tant. Quins són els públics objectius que teniu detectats als vostres perfils? Vale. Començo jo, però vull dir, a banda dels, evidentment, dels alumnes, després distribuir pel tipus d'alumne, al final, normalment nosaltres el que trobem a les xarxes és sobretot alumnes, els més joves, i per tant, doncs, sí que és veritat que tu quan tens detectat tant aquest públic, en plan, vale, sobretot són joves i sobretot a Insta, doncs clar, doncs adequar tot el to comunicatiu, totes les publicacions, doncs clar, no fer-les totes iguals, i perquè després és això, vull dir, no interactuen amb tu si veuen que és una cosa així molt institucional, per tant, intentar això. Però a banda dels alumnes, vull dir, nosaltres és que ens sorprèn, perquè és veritat, les xarxes i sobretot Twitter ens serveix també molt com per arribar potser a la UGA de comunicació o per exemple, conèixer què fa el Business Shuttle, vull dir, a vegades és aquesta xarxa que deia també el Manel Jiménez, que entre nosaltres, i les xarxes una mica a nosaltres com a alumni també, com a programa, ens serveix per això, per fer arribar doncs, potser el que fem a vegades nosaltres, més que els alumnes, doncs, potser això, a la UGA de comunicació, doncs, perquè faci arribar, jo que, una tonteria, no? Però les orles doncs, als seus estudiants també, doncs, aquestes coses, i conèixer, doncs, ai, el Business Shuttle ara té una convocatòria que potser és interessant pels alumnes, doncs, ostres, doncs, totes aquestes coses, i llavors això, que sí que tenim alumni, però doncs, potser tota la part institucional doncs, també és al final un públic, i també ho utilitzem en aquest sentit. Sí, per al·lusiones també. De fet, és veritat que aquesta xarxa que fem molt aquí a tots els comptes de la universitat és molt útil per arribar als públics que tenim, no? Perquè, i a sobre constantment ens estem donant suport amb coses que ens poden ajudar a arribar als públics dels altres comptes i demés. En el nostre cas, els públics estan força diferenciats perquè tenim dues branques d'activitat molt marcades. Una és la transferència, que està dedicada al personal docent investigador, i aquest seria un públic evident, perquè d'una banda, com deia abans, tenim aquesta funció de sensibilització, de foment de la transferència, també de promocionar la pròpia oferta de coneixements i de tecnologies de la universitat, i això també ens porta evidentment doncs, a que altres públics externs també són doncs, evidentment institucions, tot l'entramat d'entitats que tenen a veure amb la innovació i la transferència, i en el cas de l'emprenedoria és més aviat un públic d'estudiants i alumni, que és aquí sobretot on tenim relació amb vosaltres, que són la gent al final que participa en els programes d'emprenedoria de la universitat, i per suposat també tota la resta de l'ecosistema que hi ha a Barcelona i a Catalunya en general d'emprenedoria, que és superactiu a les xarxes, aquest sí, aquest molt més que el de la transferència, suposo que per edat i també per la pròpia temàtica. I llavors aquí també, com deia, doncs, tirem molt d'això, de que ens ajudin als comptes de cada departament a arribar als estudiants o als alumnes en aquest cas, o bueno, aquest tipus de xarxes. Molt bé. M'ha fet gràcia... Ah, perdona, que passa que no vas a... Digues, no, no, volia afegir els perfils investigadors, sobretot joves, no? Que sí que en trobem bastant, els investigadors, i incloc aquí també els estudiants de doctorant, que els faig més investigadors que no pas alumnes normals. Aquests sí que estan bastant actius i presents a Twitter. Sí, seria un canvi regeneracional, no? A nivell comunicatiu. M'ha fet gràcia aquesta idea de teixir cap enfora, però teixir també cap endins, no? Una mica de la funció de comunicació interna que existeix entre els perfils temàtics, que tampoc està superbé. Per anar acabant, ara que ja sabem quins públics objectius teniu cadascú, que treballeu, una pregunta així com més oberta és: executeu campanyes específiques per cada públic o per algun dels públics que teniu detectats? Ens podríeu compartir algun exemple?
En el nostre cas, per exemple, un cas molt evident és aquest que deia ara dels estudiants i alumni emprenedors. Per exemple, cada any organitzem a la universitat un programa que es diu Santander Explorer, que és de formació i de foment de l'emprenedoria. I el que fem és, com deia abans, cal picar molta pedra i fem com una planificació d'uns quants mesos de publicació de continguts, al principi per intentar atraure gent que s'hi matriculi o que hi participi. I durant el propi programa doncs, intentem ser molt actius seguint les sessions, etiquetant la gent que hi participa, per donar visibilitat a aquesta gent, evidentment, als seus projectes i demés, i també perquè els potencials participants de propers cursos ho vegin i vegin que hi ha gent que és com ells, que potser tenen idees que, bueno, que poden funcionar i que les poden dur a terme gràcies a aquest tipus de programes. I llavors, i aquí una vegada més, també tirem molt d'això, de l'ajuda de la xarxa que dèiem ara, de l'ajuda de tota la resta de comptes que ens arriben a ajudar, que ens ajuden a arribar als estudiants de la universitat. Nosaltres, o sigui, en el nostre cas, a vegades, clar, fer campanyes, o sigui, per un públic tan divers com alumni, doncs ja, clar, no segmentem potser tant per públic, sinó potser per interessos. O sigui, fa, per exemple, un any o dos, vam fer una campanya per Sant Jordi, doncs vam aprofitar un moment per Sant Jordi i vam fer una campanya, doncs, arrel d'una investigació que vam anar fent vam anar recollint els llibres que escrivien els alumni, doncs vam veure que hi havia ja una bretxa de gènere i vam dir, ostres, per què no fer una campanya que està bastant relacionada, no, una mica amb els valors de Pompeu i que a sobre, bueno, pues que faci que, no, millorar aquesta vinculació amb els alumni, que els alumni participin amb nosaltres, millorar l'engagement, no? I llavors, doncs, clar, sí que vam fer una campanya, però també, clar, és això, és, a vegades s'ha de fer campanyes i publicacions específiques i s'ha de compaginar amb altres coses de feina i a vegades tampoc és molt fàcil, en plan, amb un públic tan divers, fer diferents campanyes, però bueno, s'intenta. Bueno, nosaltres sí que tenim algunes publicacions així específiques que tampoc sé si funcionen, bueno, sí que ho anem mirant, que van funcionant, no? Com a nivell, per exemple, de Twitter, el destacat de la setmana, que és per una mica fer la transferència de la recerca que es va fent, no? I a Twitter jo crec que ho tenim més, el públic objectiu el tenim, o sigui, amb les publicacions que fem, jo crec que va més a mi sintonia. Jo crec que la bretxa que tenim més gran nosaltres és a Instagram i estem intentant ara fer això, campanyes més dirigides als estudiants, no? És a dir, doncs, deixar-nos una mica o sigui, crear contingut propi per a la xarxa, perquè realment el que normalment fem, o el que, és a dir, les activitats que fem a nivell formal, etc., veiem que no és el lloc on no acaben de tenir l'impacte que han de tenir. Per tant, estem intentant fer això, campanyes pròpies al propi Instagram, creades per això, per aquella xarxa. És a dir, hem fet algun quiz que ens va funcionar bastant bé sobre el Premi d'Homer a Font perquè anava molt malament i això ens va anar, doncs, va fer pujar molt el nombre de treballs. Hem fet últimament l'últim directe sobre el llenguatge inclusiu i anem fent així, doncs, petites campanyes ara, doncs, intentant pensar molt en això, amb el públic d'Instagram, que pròpies, vam pensar també amb el takeover, que vosaltres també volíeu fer, és a dir, per intentar, doncs, que l'estudiant, doncs, seguís a algun estudiant que comença d'ara, a veure com li comença els primers dies de la uni, una mica això, però tenim aquesta bretxa i abans que parlàvem de si teníem definits els públics, tenim a Instagram, per exemple, o sigui, igual que es pots veure molt per les franges d'edat, no sé què, veus clarament que hi ha una bretxa molt gran amb el públic molt més jove, sobretot el que hi ha d'entrar a la universitat. És un 0,5%. Vull dir, aquí tenim fidelitzat els estudiants, sobretot de grau i màster, però això, els futurs estudiants, hi ha una bretxa que no acabem d'arribar. Bueno, que crec que el Longhi ens ha dat bastantes pistes de que ja anirem parlant, no us preocupeu. Mercè, vos tens alguna... Bueno, les campanyes que fem nosaltres són sobretot de difusió, per difusió de segons quines activitats del departament, que són rellevants, llavors en fem molta difusió pre, durant i després de que es facin arribar. I després fent campanyes sobretot de difusió de màster, de les diferents convocatòries d'admissions.
Molt bé, perfecte. I ara ja l'última pregunta abans d'acabar aquesta taula rodona i arribar al moment dels premis, que jo crec que és el que tothom té més ganes. Clar, nosaltres parlant una mica de monitoratge, no? El que dèiem de una vegada fas, has de veure què, com ha anat, si ha anat bé, si no ha anat bé, replantejar-t'ho per què no ha funcionat o per què sí que ha funcionat i si ho he de tornar a fer o no. Llavors, clar, nosaltres des del curs passat que us demanem que ens empleneu uns petits informes, una mica per tenir quatre dades, per tenir allò, la foto finish del curs acadèmic. A banda d'això, vosaltres feu algun tipus d'analítica més enllà? Home, jo vaig seguint habitualment a les publicacions, i no m'espero al final del trimestre, vaig mirant, no estiria cada dia, però sí bastant sovint, com ha anat aquell tuit en concret, sobretot quan veig que poden ser tuits, bueno, que poden tenir més visualitzacions. També miro els clics al perfil d'usuari, si es van fent més o menys, i els clics a les publicacions, als enllaços, que ens porten normalment a la nostra pàgina web. Això sí que ho miro bastant. I després, algun cop he fet un anàlisi que vaig veure que es fa a Twitter, que es diu Chirpty, que és de cercles d'influència, per veure amb qui interactues més, i t'ho dona d'una manera molt visual. És interessant. Algú més vol? Jo, bueno, sí, t'ha fet, o sigui, a diari. És a dir, anem mirant, o sigui, quines són les publicacions que millor funcionen per fer una estratègia de què publicar en un futur. I també, doncs, tinc una mica una obsessió, però amb que el creixement sempre sigui continu, sobretot al Twitter el tenim des de fa molts anys, el tenim ja bastant, sempre s'ha d'anar, si no, no s'ha abandonat, però a Instagram fa molt poc i, per tant, estem creixent i vaig mirant sempre que el creixement sigui positiu, no? I sí que vaig mirant això, doncs, que quines són les publicacions que més funcionen, la interacció que fan. A veure, parlava en Lino de la mandra, te n'adones de seguida que un clic te'l faran, si has d'escriure, els hi fa mandra. És a dir, que vas una mica, doncs, contínuament vas veient què és el que funciona, què no, què és el que volen. També cal demanar, com demanes, no? Demanes col·laborar, demanes la teva opinió, però potser és més fàcil amb un clic que no amb una frase. I així anem fent. Jo, per afegir coses diferents, i abans, seguint el camí del Baby Yoda per Twitter, que m'ha agradat molt, he vist que esmentava una cosa que la veritat és que jo l'utilitzo molt, que són les alertes de Google. No és ben bé monitorització de la teva activitat, però sí escolta activa. I és veritat que t'acaben bombardejant el correu, si tens unes quantes alertes, com és el meu cas, però és molt útil per fer tu també d'antena una mica de la teva comunitat, de les coses que poden interessar al teu públic, i fins i tot, en el nostre cas, per exemple, quan es publica alguna informació sobre spin-offs de la universitat i ja tens monitoritzada aquesta alerta, t'ajuda molt a ser el primer a vegades, que, bueno, sembla molt obvi, però bueno, a vegades és que està molt bé per obtenir visibilitat tu i acabar sent això, intentar almenys ser una mica de referència en la teva comunitat. Després, altres coses així que es poden fer servir són els escurçadors d'enllaços que et donen, com Bitly, per exemple, que et dona informació, no és una cosa super exhaustiva, però et dona informació sobre la quantitat de vegades que s'ha clicat allà. I després hi ha una eina que dona, jo no l'he utilitzat molt, però dona informació supervisual, que és Metricool, que, per exemple, et permet anar seleccionant diferents ítems sobre la teva activitat i és més visual que les pròpies estadístiques de Twitter, per exemple. Per cert, una reflexió que lanço a l'aire. Digues. Potser estaria bé compartir entre nosaltres, entre els perfils institucionals, un espai per compartir, o obrir un espai per compartir eines d'aquest tipus,
no només d'aquest tipus, sinó en general bones pràctiques, idees que ens puguin resultar útils, coses que utilitzi cadascú i li vagin bé i puguin ser útils per la resta. Escolta, anotat, i ho estudiem i evidentment mirarem quina és la millor manera de fer-ho. Hi ha una última cosa que des de l'Alumni, de fet, també ens va molt bé i ja, jo crec que amb això acabarem, però les llistes de Twitter que també abans comentàveu, pues que a nosaltres també, o sigui, ens va molt bé per detectar projectes, experiències d'alumni, detectar alumni que potser pues, tenen més recorregut i després també pues, traslladar-les una mica el que deia abans a altres formats comunicatius com el blog i no, perquè també el que deia el Long, no, de a vegades explicar les experiències per les pròpies persones i explicar històries i llavors pues, el Twitter una mica les llistes ens serveixen pues, per detectar-ho i que després ens ho expliquin que al final són continguts que acaben funcionant molt bé. I és una bona manera. Molt bé, doncs no sé si algú voleu afegir alguna cosa més. Tenim alguna pregunta? Doncs Gerard. Sí, ara, sóc un pesat, però perdoneu. No, més que, bueno, sí, és una pregunta, però no només a la gent de la taula, sinó de fet, al final és l'objectiu de la jornada d'avui, que és, bueno, és que jo estic mirant ara una sèrie de metges que sempre fan la mateixa pregunta, que és how can I help? No sé si la miren, New Amsterdam. Molt bona. Això és el que us llancem no només a la gent de la taula, sinó a la gent de la resta de l'auditori, la gent que està seguint la sessió des de casa. Aprofiteu-nos al 100%, som conscients que, i ha sortit aquí, que la gestió del dia a dia, que moltes vegades hi ha gent que sí que, unitats que poden tenir una persona específicament destinada a comunicació, no només xarxa, sinó comunicació, hi ha altres unitats i serveis que no, i aquesta persona, a banda de portar temes de comunicació, doncs porta mils d'altres coses, i per tant la idea d'avui i del curs vinent i de totes les jornades que anem fent és aprofitar-nos i com us podem ajudar, creant punts de trobada per compartir experiències, pràctiques, eines. Aquesta seria la meva pregunta, és a dir, com us podem ajudar més? Va, que és la llista dels Reis Mags. Què voleu? Doncs res, agrair-vos en primer lloc que ens hagueu donat la possibilitat de gaudir d'aquesta jornada tots, ni que sigui uns quants presencialment. I no vull deixar perdre aquesta oportunitat doncs, per fer una mica la reflexió que m'enduc d'aquí. Que importants que són les xarxes socials. Que importants que són per la nostra universitat i quina llàstima que moltes vegades tenim tots la sensació de que institucionalment no en som conscients. No tots. O sigui, jo crec que cada cop més i cada vegada més la Pompeu en general i tothom socialment és conscient de la importància que tenen, però crec que encara no hem pres prou consciència. No sé si és un tema generacional, si és un tema de perfil, perquè tampoc sóc gran coneixedora. Però sí que és veritat que jo crec que si preguntessin als nostres caps o no, a les persones que tenen poder de decisió a nivell institucional quina és la importància que li donen, o simplement si escoltessin el Long, no? Potser se n'adonarien de que realment a vegades estem mancats de recursos. Ja no tant d'idees, ni de ganes, ni de voluntat de fer coses diferents i de realment arribar al nostre públic i als nostres usuaris o de donar-los resposta. I realment també em plantejava això, no, que dèiem quina llàstima, no, que tenim una eina a les mans tots de tenir una comunicació molt directa amb els nostres estudiants, amb els nostres professors, i moltes vegades no la fem servir perquè no sabem si tenim els recursos, o sigui, ens fa una mica de por, no? De dir, serem capaços de donar aquesta resposta? La resposta que donarem serà la resposta institucional que esperen que donem? O també la por aquesta a perdre la formalitat, no? Que al final som una universitat, no? I tenim una imatge institucional, no? I quanta por ens fa perdre aquesta formalitat? I ja us dic, no sé, és una reflexió, no sé si és un tema de generacional o és un tema de la formalitat que tenim com a institució. Vull dir, jo crec que aquí sí que hem de fer tots una mica de pinya, els que estem en aquest àmbit, per intentar transmetre això, no? de que prenguem tots consciència de l'eina potent que tenim i de la necessitat que tenim de donar-li força a aquesta eina.
Doncs, com a nota anecdòtica, en referència al que estava dient la Roser, i ara mentre passem a la següent pregunta, en els últims 3 mesos, que he començat a venir més al campus, no, a cobrir actes i coses, diversa gent m'ha fet el comentari a mi personal de, ostres, que importants que són les xarxes socials. I és una cosa d'ara, i fa 5 anys que estic... Això va molt bé, que estem com obrint un meló o prenent consciència, i estic totalment d'acord amb tot el que has dit. Bueno, no sé si voleu afegir alguna cosa. Jo volia donar un punt d'esperança, perquè quan feia, diem, campanya, no?, per aquest Premi del Públic, sí que alguns professors i tal, que jo pensava que ni entraven mai a les xarxes, esteu fent una feina molt important, o és molt important això de les xarxes, o felicitats per la feina que feu. O sigui, i és una cosa que jo pensava que no, que donaven el vot perquè són del departament, no? Que també, suposo, espero. Però fantàstic, allà hi havia una altra pregunta. Se'm sent? Ara. Bueno, jo sóc la Sònia Espí, sóc la gestora de les xarxes del grup de recerca en tecnologia musical d'aquí del DTIC. I quan parlem de públics, sobretot els que portem perfils de grups de recerca, ens falta un públic, no?, que seria tota aquesta part més de divulgació cap a la societat. És a dir, tot el públic que està fora de la universitat, no? Ja no només aquí, alumnes, professors, investigadors o fins i tot altres grups de recerca amb els que també estem en contacte, però el que a vegades costa també és aquesta part més de la divulgació científica, arribar a la societat en general. Nosaltres moltes vegades ens arriba gent preguntant, ostres, esteu fent això, us hem conegut a través de les xarxes, i diem bingo, no? Molt bé, és el que volem. Jo el que volia preguntar, potser l'Egoitz és el que està més proper, no?, amb els perfils que heu presentat aquí, a el que seria més aquesta part més de divulgació cap a la societat, i també contestant al Gerard sobre en què ens podríeu ajudar, seria quin tipus de continguts o de quina manera podem apropar-nos més a la societat, que se'ns conegui, que es conegui la recerca que s'està fent a la universitat. Bueno, sempre sou l'altaveu, vosaltres, el perfil institucional UPF, sou l'altaveu que sempre retuitegeu, sempre ens ajudeu a través dels mitjans, també, no? Però, bueno, volia saber una mica la vostra opinió en aquest sentit, quin tipus de continguts funcionen millor, de quina manera hem de treballar des dels perfils de recerca per donar a conèixer a la societat el que fem. Bé, en el nostre cas, i de manera molt coordinada amb la unitat de comunicació, el que fem és elaborar continguts intentant que siguin el més interessants possible i que estiguin escrits d'una manera més o menys entenedora, diguéssim. Després, quin tipus de contingut pot tenir èxit o no, això és força relatiu perquè té a veure amb moltes coses. Té a veure amb què vol dir l'èxit per tu, perquè segons quin tipus de recerca sigui, pot tenir un abast molt important la comunicació, o sigui, molt, molt ampli, diguéssim, o si és una recerca d'una qüestió més concreta, a vegades potser no interessa tant sortir en un gran diari, sinó sortir en una publicació més específica. Nosaltres el que fem és això, és intentar donar molta visibilitat a tot allò que es fa des de la universitat, a tota l'oferta de tecnologia i de coneixement que es va generant. I com deia, tenim molta relació amb el propi perfil institucional, que, bueno, sempre ens acabem coordinant molt en arribar a tots els públics que podem, potser des del compte de la universitat, d'una manera com més àmplia, a institucions, i des del nostre compte més dirigida, doncs, a dins de la pròpia universitat o entitats més sectorials. Però és veritat que vivim en un món que està ple d'informació i que no sempre és fàcil, i que hi ha molta competència, estem en una ciutat que és gran, que té moltes universitats. Bueno, al final consisteix en currar-nos-ho molt. Tu saps que fa no gaire hem fet coses junts també, i intentem buscar també sempre un enfocament que sigui atractiu, que us interessi el que diem als grups de recerca, que diguem coses que es puguin dir, perquè a vegades també és complicat
perquè hi ha altres qüestions de secret professional o de, o de, o de propietat intel·lectual pel mig, però bé, bàsicament diria que és això. Jo crec que al final aquí, entre que tenim molts, o una sèrie important de comptes a les xarxes, entre la pròpia universitat, les facultats, nosaltres, els propis investigadors, intentem donar-li molta sortida per a aquests àmbits i també des dels mitjans de comunicació, que això és una tasca de la unitat de comunicació, però que evidentment té el mateix objectiu. No sé si Gerard vol aportar alguna cosa. Bueno, jo potser voldria dir que amb el tema aquest de recerca, hi ha una cosa que abans amb el Gerard ho parlem, no? La unitat de... També el tema d'arribar a la societat, sí, però a vegades alguns temes es venen sols, perquè no, allò que diem, sexis, no? Que tenen molt un elevat impacte social, i hi ha temes de recerca que són com molt específics i que de vegades, si em fem noticieta, jo, alguna vegada amb la Mari Carmen Cebrián, que és la que està, la nostra corresponsal al DCEX, al Campus del Mar, que a vegades hem hagut de fer tuits de jo, allò, tenim aquesta notícia sobre que la hormona C3POJQ fa no sé què. Bueno, és un cap de... Jo, clar, a més, jo el que faig és intento jo traduir, perquè no tinc formació científica, jo soc publicista, llavors jo intento agafar aquest article, que això ja ve d'un article acadèmic que s'ha transformat en notícia, i jo això ho transformo en un tuit, o en un stories, o en el que sigui. Llavors, clar, a vegades ho vull traduir tant per pensant en la gent, en el públic general, no, amb aquesta voluntat de fer divulgació científica, però clar, sempre acabo preguntant, això és el que estic dient, és... perquè potser no interessa a la societat, però potser si tens detectats aquells perfils o aquell públic que és de la mateixa àmbit de l'MTG, doncs, ostres, funcionarà i funcioneu molt bé. És valorar una mica també que no tots la recerca que fem serà igual de poder tenir el mateix impacte. Bueno, jo diria, per afegir, la divulgació científica és un àmbit concret, és a dir, les xarxes, per posar-ho en un mapa, les xarxes socials serveixen per tot, perquè ens entenguem. I dins d'aquest tot hi ha la divulgació científica, hi ha la informació instrumental de les classes, hi ha les crides a captació de propostes per, no sé, per el programa Startup Flama, vull dir que és un punt en concret. I a la universitat donem suport bàsicament des de l'àmbit de comunicació. Específicament amb divulgació científica, com que és una petició que ja portem rebent des de fa temps, ja hem organitzat unes jornades que es diuen Pentàgon, que no sé si et sonen o no et sonen, no? L'hem fet 2 anys i són específicament sobre divulgació científica. Bàsicament, ho dic perquè pot ser que no sonin, perquè van adreçades a un públic que és el PDI. És a dir, l'objectiu d'aquestes jornades, tot i que s'hi pot apuntar qualsevol, perquè són com aquestes, són obertes, però són per fer pedagogia en el col·lectiu de PDI de la importància de fer divulgació científica i que les seves recerques tinguin un recorregut més enllà de les parets de la universitat. Portem 2 anys fent-ho, és d'aquest estil, és una jornada de 2 hores, pràctica, formativa, i l'any que ve les tornarem a fer, i en aquest camp ens queda molt per recórrer a nivell de divulgació científica, perquè nosaltres ara mateix fem la divulgació habitual de tot el que és de la recerca amb notícies, mitjans de comunicació, però encara que no ho sembli, no tenim prou capacitat com per fer coses específiques de divulgació científica com organitzar esdeveniments, etcètera, etcètera, i fer un acompanyament una mica més ben fet i millor. Em sap greu dir-ho així, però és així. Perquè les mans estan posades a tapar altres forats, perquè ens entenguem. Però bueno, comencem a fer cosetes, i una d'elles és la jornada Pentàgon, que bueno, és una petita llau. Va molt a PDI, perquè és molt de pedagogia cap al PDI,
però també pot interessar gent del PAS per conèixer-la i per apretar també perquè funcioni millor. Sí? Jo no, anem una mica tard, eh? No sé sí. Si hi ha alguna altra... Tenim una pregunta que ens ha arribat per WhatsApp, que la responem, la responc breument, i ja anem tard i passarem a la part més sexy de la jornada. L'Anaïs Idiomes ens pregunta si hi ha alguna formació que fem per la gent, perquè molta gent que treballa aquí a la universitat i no té formació en xarxes. La resposta és sí, fem anualment dos cursos a través de desenvolupament, que és la gestió de xarxes socials, pensada ja a nivell bàsic i a nivell avançat, pensada per algú que li toqui gestionar un perfil temàtic de xarxes socials de la Pompeu, pensat per algú que no tingui cap coneixement, doncs fer una mica d'introducció a comunicació digital, com fer una piulada, com fer les etiquetes, etc. Una mica donar-me aquest marc de referència que vagi bé per poder funcionar. Després també tenim el butlletí de xarxes, que és mensual, i, bueno, i altres coses com aquesta jornada que crec que repetirem i buscarem altres maneres d'ajudar-vos. I sempre, si us plau, truqueu, envieu un DM, un correu electrònic, que aquí estarem el Gerard, jo i tots els de comunicació, doncs, superencantats d'ajudar-vos. Vale, doncs m'agradaria demanar un fort aplaudiment pels quatre ponents. I ara ja passarem a...